sortit de tanta aigua i d'aquesta illota. Quin desastre! Trigarem setmanes a... Visca! Quina sort! Quina meravella! Però què dius? Saps la feinada que tindrem per netejar-ho tot? Tu la tindràs, perquè nosaltres no hi serem. No estic boig, amb aquestes fustes farem una barca. I per què volem una barca? Per marxar de l'illa! Un viatge! Que bé! Ja està! Això s'enfonsarà abans de sortir de l'illa. Farem una barca de veritat. Això ja està. Espera, espera! Falta la bandera! Ara sí! Llesta per salpar! No! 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 Funciona! Per fi podré marxar! Adéu! Tens el telèfon de la granja apuntat al tronc per si ens vols fer un truc. Va, marxem d'una vegada, que es fa tard i fa sol. Sí, va, foteu el camp. I no ploris, Rupert. Us trobaré molt a faltar. Teniu tan bona pinta. Adéu! Fins mai! No! Aigua no! No! Aigua no! Aigua no! Aigua no! Tot és culpa teva! Culpa teva! Deixa el Sam, ell no ha fet res. Gavi, que amagues allà darrere? Jo, res. Jo el mato! No sortirem mai d'aquí! Podem marxar amb la meva barca. Vols dir amb aquest trasto?